Fushigi Yugi, el joc misteriós. El manifest de la reencarnació. Som la mateixa persona, tu i jo recorre-ho. La Miaka i en Taka. Pensa que el que ens fa estar junts és que ens estimem. La Miaka i en Taka ja tornen. Sempre cada nit fa molt Keisuke! La Yui al telèfon! Que bé. Taka, ja hem trobat la tercera pedra a la bola dels records. Sí, per fi he pogut recordar-me de tots. Però tinc por. La Taitsu va dir que un esperit maligne s'hi interposaria. és tan dolç tot el nostre amor i jo no paro. No t'amoïnis. Mentre nosaltres estiguem junts, guanyarem. El que vull és Taka, tu, perquè així el cor se'm fa més fort. promet-me que m'estimaràs sempre. Jo moriré. Sí, tots dos estan molt bé. I sembla que no estan ferits. En aquest moment es fan moixaines davant meu. Yui! Hem aparegut a casa de la Yui. Aquella llum vermella de l'institut éreu vosaltres, oi? Sí. Ja m'ho pensava quan hi vaig trobar aquest pergamí. Yui! Què són aquestes ferides? Gràcies, per fi te n'has adonat. Yui! Per ara serà millor que no vagis a l'institut fins que sapiguem qui és realment aquest Ren Shikiya. Té raó, Miaka. Demà aniré amb en Keisuke a investigar. Sí. Ja sé que els hi he promès, però he posat en perill la vida de la Yui. Estic segura que en Ren està al darrere de la Kyoko i els altres. Miaka? Es pot saber què fas? Va, anem. Kyoko! Per què? Tots es comporten com sempre. I aquell I en Ren no ha vingut? no hi és. Tant de bo no vingués mai més. Hola, aquí la família Yuki. Ei, no intentis penjar el telèfon. No hi ha res que faci més angúnia que un missatge en blanc al contestador. És a dir que deixa'm un missatge després del senyal, entesos? Ja hi som. Ha tornat a sortir el contestador amb el missatge idiota d'en Keisuke. Escolta, no cal que et passis tant. On deu ser la Miaka? Ostres, t'hi hauries d'haver fixat més aquest matí abans de venir. Ara mateix vaig a veure si la trobo. Entesos. Jo aniré a buscar la Yui. Entesos. Bé, doncs jo aniré a comprar cerveses. Taka. Eh? Soc la Misu Kamishiro. No ens han presentat, però des d'ahir formo part del vostre grup d'investigació. Ah, ja m'ho havien dit. Molt de gust. Però ara tinc pressa. Ja ens veurem. Estàs bé? Què et passa? Que no trobes bé? Sí, em sap greu. Misu. Kyoko, fins demà. Un moment. Potser abans hauràs de llegir el que han escrit a la pissarra. Que mori la Miaka. Kyoko! De debò et trobes bé? Sí, ja em trobo millor. Perdona'm, amb la pressa que tenies. No cal que et preocupis per això, ara. Deus estar amoïnat per la Miaka. Perdona'm. T'he mossegat massa fort. Se t'ha dormit? No et preocupis. Al cap d'una estona et passarà. Espero que no facis gaire tard. Miaka. Escolta, hem portat la Miaka Yuki. Poca vergonya! Què hi trobes de divertit a manipular els altres? No ho diguis mai més, això, entesos?
Per què creus que has pogut tenir un dia tranquil a l'institut? Ha estat gràcies a la meva generositat. Em feies llàstima perquè ara et toca saltar. D'aquest edifici, el comportament imprevisible d'un estudiant de secundària. No va poder suportar el buit que sentia després de fer els exàmens, d'accés a la universitat, o potser els companys li feien la vida impossible. La gent s'ho passarà d'allò més bé fent suposicions. Malvat! Ets un dimoni disfressat d'home! Malvat! Disfressat d'home? I què? És que els homes són tan importants? Conec molt bé com n'arriben a ser de ximples, covards i mesquins. Sols no podeu fer res. Però quan us uniu en grup, ataqueu sense cap mena de mirament aquell que és diferent de vosaltres. Acorraleu escopint, insults i paraules humiliants. No us heu parat a pensar ni un moment en els sentiments de la víctima. Si jo sóc malvat, ells també ho són. Es deixen manipular fàcilment i després fan com si no hagués passat res. Passi el que passi, continuaran amb les seves vides com si res. Això no és veritat. Jo sé del cert que existeix la bondat dins el cor. I el valor. La capacitat d'estimar les persones. La capacitat d'estimar. Esclar, nosaltres també. Què et pensaves? Serà divertit. Deixa'm-ho provar un moment. No puc mirar-li als ulls. No puc. Faré que et separis d'ell. No puc. De totes maneres, desapareixerà per sempre. No. Però a canvi faré que t'enamoris de mi. No vull. Ajuda'm. Ajuda'm. Taka! No sé fins on arriba el teu poder, però no veig que sigui gran cosa. Taka! Ja ha passat tot. T'he vingut a buscar, Miyaka. Ostres! M'he carregat el para-xocs, ja hi tornem a ser. L'edifici és cap a l'esquerra. Entesos! Taka! Agafa això! Ho sabies, això, Miyaka? El mot Suzaku es compon de dos caràcters. Un vol dir mascle i l'altre femella. Junts signifiquen fènix. El fènix es crema ell mateix entre les flames i reneix de les seves cendres per viure eternament. És el símbol de l'amor autèntic, d'aquells que estan units per sempre. Això deu voler dir que la font de la força de Suzaku és l'amor, suposo. El pergamí. Taka! Aquesta llum és la de l'altra vegada. Miyaka. No crec que s'hagi mort per una cosa així. Però si tenim aquest pergamí, segurament nosaltres també podrem continuar lluitant. Sí. La Miyaka i en Taka deuen haver marxat. Sí, a buscar la quarta bola. Que bé! Ja et tinc! Ostres, bona parada. En Tamahome també ha tornat. Això és... Miyaka, m'alegro de veure't. Hotohori, amics! Xxt, no cridis. Estàvem a punt d'entrar robant aquesta casa. Entrar a la meva pròpia casa. Quina estupidesa, oi?
Et refereixes a casa teva, Noriko? I dius que hi voleu entrar a robar? Noriko, i tu també, Chiriko! Cap aquí. Ja ha passat una setmana des de llavors. Que tens alguna cosa a dir? De qui et penses que són les boles que busquem, Que ja heu trobat la pedra de la Noriko? De fet, Perdona'm, Miyaka, però és que el meu germà gran... Quan era un nen vaig perdre la meva germana. I ara en Ryuen, el meu germà petit. La gent deia que va morir com un veritable heroi de guerra, però encara ara reposa en aquell prat nevat. Al principi, en Roku ens va permetre que entréssim a pregar per la seva ànima, però en Tatsuki... Què volies que fes? L'ambient era molt tens i en veure aquelles ganyotes no em vaig poder contenir. És que de sobte em vaig adonar que era casa meva. Vaig voler mirar i tots estàveu amb unes cares molt serioses resant per mi. Em va fer tanta il·lusió i em vaig posar tan contenta que no me'n vaig poder estar. Vaja, has aconseguit causar-li una mala impressió. Es pot saber per què em mires així? I què ha passat amb la pedra? La té la Roku? No, és aquí. Això és una bola de quars. Quan era petit era com un tresor per mi. Li diuen la pedra de l'eternitat perquè es creu que les ànimes dels morts tornen per reposar eternament. Vaig trobar estrany que hagués canviat de color, però resulta que la bola dels records s'hi havia ficat a dins. Va ser una imprudència. No hauríem d'haver intentat trencar la bola i emportar-nos-la allà. Pareu de xerrar. Què preteneu? Això és un record d'en Ryuen, el germà que ja no tornarà mai. Les 7 constel·lacions no podeu respectar ni tan sols això? És que voleu prendre fins i tot l'únic que em queda d'ell? No en teniu prou havent mort en Ryuen? Ostres, quin germà. És un ximple. Entenc molt bé com se sent en Rokuo, però ara en Tamahome necessita la pedra, de debò. tens tota la raó. Si no ens espavilem de seguida, en Tamahome podria desaparèixer per sempre. Tatsuki, per mi no us amoïneu. N'estàs segura? Sí, n'estic segura. El meu germà no canviarà mai. Des que era un marrec sempre ha sigut un ploramiques, un covard. Els altres nens li feien la guitza. I jo sempre l'havia de defensar. Fes el que fes, sempre em demanava ajuda. Ja han passat gairebé 3 anys. Ha de superar la meva mort d'una vegada. Ja li toca. Ara el més important és la bola d'en Tamahome. Noriko. Som-hi! Miyaka, sisplau, dóna-li la bola de quarts, en Tama. Vinga, afanya't! Que vols tornar-me a socarrimar? Agafa la bola de quarts d'una vegada, idiota! Taka! Ren, ja no ens podrà tornar a jutjar mai més ningú. Ningú. Tamahome! Què passa? El dimoni s'ha ficat a dins d'en Tama? Taka! No t'hi acostis! Tu no el pots tocar, Miyaka! Sí. Aquesta és una força ben diferent a la de Suzaku. Li han tirat alguna cosa més que un simple encanteri. He introduït un paràsit demoníac a dins del seu cos. Algú em pot explicar què és el que passa aquí? Però què era aquell monstre? Ja hi som tots. Em sap greu. Acabaré amb ell quan li hagi donat més energia a en Ren, a Mutenko. Està bé. Miisu, pren-t'ho en calma. Tu encarrega't de cuidar en Renjo. No permetré que us emporteu el record del meu germà! Rokuo! Sortiu d'aquí, de pressa! Escolta'm, Rokuo! Si vosaltres no marxeu, me n'aniré jo. Vull sortir immediatament. Que algú prepari el carruatge. Vull sortir, vull sortir! Senyor, què té? Què passa? Què passa? Vull anar al temple. Allà podré protegir la bola. No tan sols no em veu, sinó que tampoc em sent. Germà.
És a dir, que aquella dona et va introduir un dimoni a dins del cos. Quina manera de jugar, brut. És culpa meva. Em vaig confiar. No m'ho pensava, que fins i tot aquella noia... Ja està, ja he acabat, Chichiri. Què és això? És per fer un conjur contra els esperits malignes. Amb això crearem una barrera per aïllar-lo i amb l'espasa sagrada d'en Hotohori i les nostres forces podrem destruir l'ésser demoníac que hi ha dins d'en Tamahome. I al cos d'en Tamahome no li passarà res? Les 7 constel·lacions de Suzaku tenim una força vital molt més gran que els humans, però... Ell ara no té ni la meitat de la força que tenim nosaltres. Si almenys tinguéssim aquella pedra. En realitat, el millor seria trobar la manera de treure aquest ésser demoníac d'en Tamahome. Taka, aguanta. Taka. Ximpleta, segur que no saps ni on és el temple. Tasuki! Puja, de pressa! Renoi, ens hem ficat en un bon embolic per culpa d'en Tama. No n'estàs una mica farta? Pensa-ho bé. Aquesta noia, la Miisu, o com es digui, li ha fet un encanteri i fins i tot ha aconseguit introduir-li un ésser demoníac. Si vols que et digui el que em penso, tot és culpa d'en Tama. Segur que s'ha deixat seduir per aquella noia. Miyako! Però es pot saber què coi fas? Deixa-ho estar! Ja hi aniré sola! Com pots criticar en Tamahome, Tasuki? Ho saps prou bé que en Tamahome no és un irresponsable. I tu, Tasuki, tu ets el seu amic. Doncs mira, no et necessito. Ja pots marxar. Escolta, jo només... És que... Em sabia greu per tu, Miyaka. No volia veure't més tan i tan trista. Ostres, prou, però quines bestieses estic dient! Espera't un moment, Miyaka. Vinga. Ja te'n pots anar. Cap allà no. És per aquí. Ja ho sabia. Miyaka! Senyor, protegeix-me a mi aquesta bola de quars dels esperits malignes. Per mi, aquesta bola representa en Ryuen. Et prego que no permetis que em separin d'ella. Ryuen, protegeix-me. Si per culpa teva els passés alguna cosa als altres, no t'ho perdonaria mai de la vida. Ràbia sagrada! Tasuki! M'acaso està enverinada. I què haig de fer? No ho saps. Has de xuclar el verí de la ferida i fer-me un torniquet perquè no circuli. Esclar. Miyaka. Espero que ja no quedi verí. Xuclar el verí de la ferida. Potser si faig el mateix amb la ferida de l'orella d'en Taka. Disculpin, deixin passar, vinga! Renoi, Miyaka, Tasuki, què us ha passat? No puc, ja no sé què fer. No aconsegueixo que millori. Chiriko, segueix intentant-ho. Té raó. Nosaltres només podem enviar-li energia. No podem fer res més. Només una persona viva el podria ajudar. Fins que arribin en Tasuki i els altres, no ens queda més remei que continuar. Doncs ja hem arribat! Noriko? He portat el meu germà, amb pedra inclosa, i de passada he portat la Miyaka i aquest inútil. Ho sento. Xuclar la ferida? No és massa perillós? És veritat. I si ara se't fiqués a dins del teu cos? I si la Miyaka el toca, en Tamahome podria. Té raó.
A més, el Tamahome d'ara no podria suportar el dolor. Ho suportaré. Ho suportaré. No sé com, però... Miyaka, estigues tranquil·la. No em rendiré. Jo no. Per poder tenir-te un altre cop entre els meus braços, seria capaç de suportar qualsevol cosa. Noriko, sisplau! Sisplau! Vaja, Chichiri. Chichiri, el fatiller. Amb aquesta barrera no aconseguiràs res. Jo només et puc tocar a través de la meva pulsera. Necessita molta energia, o sigui que potser no desprendrà la mateixa força de sempre. Ara no et moguis gaire, entesos? Sí, ho intentaré. Miyaka! És inútil. Tot això que feu no servirà de res. És impossible que ho pugui suportar. Aguanta, aguanta! Ai, quin mal! Tasuki! Tasuki, estàs massa dèbil. Això ja ho sé, però no em puc rendir, no trobes? Ràbia sagrada! Taka, sisplau, aguanta com sigui. Estigues quiet. Rokuo! Rokuo, em sents, oi? Sisplau, ajuda'ns! Rokuo! Tu ets l'únic que ens pot ajudar. Ryuen, jo no... Per mi és impossible. No tinc la força suficient. Ho sento. Chiriko, no ho facis! No pots posseir el cos d'algú que no t'ha obert el cor! No ho facis! Tu que estàs viu! Si tu que estàs viu et negues a ajudar-lo, dona'm el teu cos! Dona'm el teu cos! Deixa'm! Deixa'm el teu cos! No t'ho perdonaré! No et perdonaré mai el que estàs fent! Chiriko! No! Es mossegarà la llengua! Tamahome! Germà! Ja ho sabia. Ja sabia que ja no hi eres. Busqui on busqui. Ja no hi ets. Ryuen! Corin! On sou? Ryuen! Corin! La gent diu que vas morir com un heroi. Però com ho podria acceptar? Només em van dir que descansaves en pau sota un prat nevat. Ni tan sols vaig poder plorar agafat al teu cos sense vida. Tot just vaig sentir que havies mort. Volia abraçar-te. Plorar fins que ja no em quedessin més llàgrimes. Plorar. Però ni tan sols això va poder ser. Roku. Ryuen. Ets aquí? Ryuen. Tu i jo ens assemblàvem físicament, però en realitat érem molt diferents. Tu tenies el cor i el cos fort, però jo, en canvi, sempre he estat un covard. Hauria volgut comportar-me com a germà gran que sóc. Però tu ja te n'havies anat. T'he trobat tant a faltar.
Potser ara he aconseguit ser una mica més fort. Però no sé si mereixo ser el teu germà gran. Però què estàs dient? Tu sempre seràs el meu germà gran, Rokuo. Tranquil. Ara ja ets més fort. Ximplet. Ets un ximplet. Això comença a ser divertit. Potser et creus que és somiar, voler protegir-ho tot, les coses que més t'estimes, però no n'has de fer cas. Fes tot el que puguis fer, potser te'n sortiràs. Les coses més importants mai no són gens fàcils de veure, no. Les has de buscar bé, ben al fons del cor. Si no podem solucionar les penes, els mals, les preocupacions, llavors sempre estarem molt sols i molt tristos. Així creixerem molt i tindrem flors i fruits, la vida és això. Si és un somni és igual, al final del túnel hi ha un món enlluernador. Potser és quan comença tot, has d'intentar fer sortir tot el teu amor. En un lloc profund del cor, les llàgrimes neixen al fons del cor. És allà on tens la resposta que busques al cor. Allà hi ha llum i ombra, oi? Suposo que hi estàs d'acord. Esperen a tenir una oportunitat. I això sí que no és somiar. Ara podré fer feliç la persona que estimo. Això sí que és important. Has de gaudir de l'amor. Això sí que és gran.ムカついとったんじゃ。もう見てられん。宮川、俺がもらう。やだな、タスキ酔っちゃって。タスキ。俺も男なんやで。その1。本当に大丈夫なの？もう大丈夫です。ごめんなさい。急いでいらっしゃるのに。そんなこと言ってる場合じゃ。心配でしょ、宮香さんが。あんた、これ、ズラ。黙っててね。その2。まだわかんないの？強打パワーの恐ろしさが。今日は大丈夫なんだな。第3章の台本にキョウキョウの名前はなかったんだもん。連れてきたぜ、アキラ。潰せ。その3。たまほめ。分かってたさ。もうお前はいないって。兄貴。君は泣いてる顔より笑ってる顔の方が可愛いよ。
井上さん